Ei, com esteu? Avui hem vingut a Barcelona i hem vingut a Gràcia per viure les festes de Gràcia. Estem en un dels carrers d'aquests que estan decorats pels veïns i veïnes de les festes de Gràcia. I per què hem vingut aquí? Pues perquè jo no he vingut mai, per veure com és i per veure si realment estan tan massificades com diuen a les notícies. No sé, de moment molta gent i de moment alguna que altra dedicatòria pels turistes. Bueno, ja estem aquí, estem al meollo, diguéssim, de Gràcia, ¿vale? I estem amb la Lina, que és... La presidenta de la Fundació Festa Major de Gràcia. O sigui, és la presi, és la jefa de tot això, eh? Sí, una mica sí. Una mica i molt una mica, no? Sí, sí. I escolta, m'estaves dient que estaves una mica així nerviosa, no, avui? Sí, nerviosa, bueno, nerviosa però contenta, perquè avui és el nostre dia gran, és el dia de l'entrega de premis, amb la qual cosa avui els nervis i l'expectativa per saber qui serà el carrer o la plaça guanyadora és important per tots nosaltres, no? Tant per festers i festeres. Us hi preneu molt en sèrio, no? Sí, o sigui, sí. Cada carrer, cada barri... Més enllà de que hi hagi una competició, això ens anima i ens fa molta il·lusió, no? Perquè és estem tots junts, celebrem el fet de que fem barri i de que tenim una cosa que ens diferencia d'altres barris. Home, això anava a dir perquè, mira, jo vinc de Tarragona, clar, jo estàvem parlant aquí, en aquests vídeos estem parlant de la Festa Major, que igual, bueno, no és comparable, però és que les festes dels nostres barris no és això. És diferent, és algo que ens diferencia i que crec que tothom ha de gaudir amb respecte amb els barris, que ja sabem que això costa un any treballant i hi ha gent que no entén que això s'ha de cuidar, no? El fet de fer art efímer s'ha de cuidar. Clar, aquest tema també era un que jo he llegit molt, de que hi ha moltes crítiques, sobretot pel model turístic. I hem vist moltes parets que ficava "Tourist go home". Sí. Bueno, és un tema que, evidentment, això no existeix a tot arreu. Amb la qual cosa és un reclam pel turisme. Que és una mica complicada per nosaltres? Sí, perquè és massa gent en un espai molt reduït. I aleshores costa una mica més mantenir la tradició. I teniu pensat alguna cosa per controlar aquesta massificació? Costa molt, és un tema que no podem controlar, val? Perquè no només és el turista de fora, és el turista nacional també el que ve a visitar-nos. El que estem intentant és baixar el volum amb el nou reglament, el que hem fet un canvi per fer una nit tranquil·la, intentar que totes les comissions facin el mateix dia aquesta nit tranquil·la perquè tothom pugui gaudir també amb una mica de tranquil·litat durant la setmana de festa. I els veïns i veïnes com reben això, que cada any doncs, hi hagi més turista? Hi ha veïns que estan d'acord i altres que no els agrada molt perquè evidentment estan ocupant l'espai, és molta gent i bueno... Jo he sentit que això a Tarragona també passa, que hi ha veïns que igual fan les maletes i se'n van de vacances aquesta setmana, eh? Sí, correcte, aquí també passa. Hi ha veïns que marxen la setmana de Festa Major perquè això... hi ha molta gent. I Lina, tu com a la presi, el futur més a curt termini de les Festes de Gràcia, com el veus? A veure, és una tradició que no ha de morir, que és... És una realitat que hem de fer canvis progressius, no? De poc a poc, a veure com podem solucionar el tema de la massificació. Però jo crec que és una tradició que mai es hauria de perdre, no? És una cosa, és un sentiment que tenim festers i festeres, és una feina voluntària i estem fent cohesió social. La qual cosa hem de mantenir aquests valors, que són els valors de la Festa Major de Gràcia. Lina, ja per acabar, nosaltres acabem d'arribar, per on ens recomanes que comenci? Ostres, és que hi ha tantes coses per veure. Per on sigui hi ha coses, no? Tantes coses xules i a més, només això, només carrers, també hi ha places que tenen la programació, una programació, tenim programació per tots els gustos, amb la qual cosa que si vols anar a qualsevol lloc serà magnífic. Perfecte, doncs anirem a donar un tomb i estàs convidada a la nostra Festa Major, quan vulguis, a Santa Tecla. Molt bé, gràcies. Gràcies, Lina. Poso amb el de la meva altura, vale? Vinga, foto. Visca les Festes de Gràcia, arriba. Alguna cosa a dir? M'heu dit veïnes d'aquí? Sí, bona tarda.
de Gràcia. De Gràcia. Entre Gràcia i l'Eixample estem, sí. Val. I us dieu? Jo, Maria José. Mercè. Maria José i Mercè. Escolteu, és que és la primera vegada que vinc a les festes de Gràcia. Sí, tu? Sí, jo. Pues... No sé què dir-te, què vols que et digui? O sigui, com les veneu vosaltres? Què són actualment les festes de Gràcia? Actualment les festes de Gràcia són una massificació absoluta. Abans sorties per la tarda-nit, donaves la volta, sopaves on podies, que també costava, estava així del carrer, hi havia molta música i tal, però es podia passar. Però a aquesta hora no hi havia ni Cristo. Avui hem sortit a les 2:30 i estava tots els carrers així. Això no ho havíem vist mai. Hem sortit a les 2:30, però... Tot i això, hem sortit amb aquesta solana a mirar els carrers. Això vol dir que ens agraden. Sí. Home, val la pena, eh? Sí. A més, els veiem tots. Sí. Ens comprem la revista i els anem mirant tots una rere l'altra. És que val molt la pena. Ens hem fixat que a moltes parets fica "Tourist, go home", no? Bueno. Igual aquesta reivindicació, aquesta crítica que deies tu, no? No, suposo que hi ha gent que li molesta, no? Nosaltres no ens molesta. Clar, però com es controla aquesta massificació? Però no sé com es controla, però hi ha molta gent que viu d'això. Ja. I hi ha molta gent que just agafa les vacances just quan les festes de Gràcia. Si veieu moltes botigues i llocs tancats del 14 al 27. Clar. Això, però això ha passat sempre, eh? Molta gent de les que tenen les cases per aquí se'n van de vacances justament aquests dies. Jo ho comprenc, perquè jo vinc a Còrsega, estem al costat, però nosaltres no estem aquí. Segurament si tingués el meu pis allà i tingués que anar a treballar, potser procuraria agafar vacances. O sigui que no esteu, diguéssim, al meu ollo, meu ollo. No, al meu ollo, no. Molt bé. Però bueno, són molt macos i s'ho curren molt. No, això sí, eh? Hi ha alguna que us ha agradat més, algun carrer? Dels que hem vist, a mi ens ha agradat molt. A veure, Mozart està molt bé sempre. Sempre. Verdi encara no l'hem vist ni res, però... Aquest any s'ho han currat molt al carrer Perill, que normalment era... Sí, aquest any s'ho han currat molt. Al carrer Tordera, tots els de baix. Tordera està molt bé, Llibertat, estan molt macos. Molt bé. Doncs anem a veure-ho. Tots aquests d'aquí baix, baixant. I m'han dit que no han anat mai a Santa Tecla, jo les he convidat oficialment, eh? Allí a vegades, depèn de quin acte, també comencem a tenir aquesta massificació, però bueno. Bueno, a veure... Quan nosaltres no hi viatgem a l'estranger, no? Sí. Veus, nosaltres hem fet tots aquests. Sí, és que com el mapa, és que està molt bé. Un euro a qualsevol parada d'aquestes. Ah, doncs ara anem cap allà. I aquí tens totes les festes. I tots és una mica del PortAventura, això, eh? Sí, i llavors nosaltres hem començat per aquí, Lluís Vives, Perill, Llibertat, Progrés, Fraternitat, Tordera... Està molt maco. I els vas fent... I a mi, et diuen fins a la direcció amb la que pots entrar als carrers. Doncs ara anirem a veure-ho, que no ho havia vist, això de la revista, eh? Ah, doncs ara me la compraré, i tant. Bueno, Maria José i Mercè, que acabeu de gaudir, i us espero, a Tarragona. Que tingueu una bona festa. Gràcies, que vagi bé, adeu. Tú lo que quieres que te coma el tigre. Yeah. Amazing. Hola. Hola. Bueno, ja he arribat, què tal? Us puc molestar dos minuts? Sí. Vinga, a tope. Me puc sentar? Sí. Vinga, estupendo. Què tal, com esteu? A veure, necessitaré com a representant tu, perquè el micro no em dona per tant, vale? Com us dieu? A veure, jo sóc l'Imma Sus, Ana Fernández, Ana Manso, gracienques de la vida. M'encanta. Amb cognom i tot, eh? Claro. O sigui, esteu aquí a tope, amb les festes? Sempre, sempre, sí. Jo és la primera vegada que vinc, eh? Oh, no pot ser. Bueno, Tarragona, clar. Ah, molt bé, doncs benvinguda. Benvinguda. Ja pots dir a la tele que no estem, que no som guiris, eh? Les tres úniques no guiris, que ja arriba. Que no és veritat, que no hi ha tants guiris, que hi ha molta gent del barri, que encara hi ha molta... Ostres, si podria, pots entrevistar tothom i veuràs. Sí, que no n'hi ha tants guiris, de veritat. Que seguim vivint la festa amb molta il·lusió, segur. Però i el tema de la massificació tampoc? No, sí, hi ha massificació, però les festes segueixen sent les festes. O sigui, què voleu, el 15 d'agost, festa major, doncs clar que hi ha guiris, i més després de la pandèmia, però que segueix havent 1.000 activitats per nens, 1.000 activitats, 1.000 dinars populars, 1.000 sopars, concerts, vamos, hi ha de tot. O sigui, veig com una mica enfadada per lo que es diu, igual. Sí, no m'agrada que els mitjans parlin de la festa sempre en negatiu. Pues superbé això, eh? Sí.
hem de parlar en positiu perquè és una festa major, no, noies? Sí, i tant. Sí. I a, sí, més, que... a més, també s'amaga que abans les festes acabaven fatal, a les tantes de la matinada, amb saraus, amb la policia i la Guàrdia Urbana. Això s'ha anat millorant i a mesura que han passat els anys s'han incorporat més activitats de veïnatge, de criatures... Que se'n poden fer més i es pot millorar? Segur que sí, vull dir, tampoc no siguem aquí cofoistes, però... És molt difícil, com ho atures, la massificació? No, no podem donar carnets, no som... No, no som supremacistes i no podem donar carnet de tu sí, tu no. No, totalment a favor. I una altra cosa positiva, ja no ens pixem pel carrer, que cada vegada hi ha més vàters. Hòstia, n'hi ha una cada cantonada. Abans la notícia és la gent es pixa a les Fes de Gràcia. Avui he vist... La gent està molt negativa, hòstia. Jo agafaria tots aquests que es queixen i els fotria al confinament un altre cop. Diria, castigau! I ara què? Hòstia, m'agrada perquè és veritat que es dona aquesta imatge, a les notícies, que hi ha moltes queixes. Ja ho veus. Hòstia. Escolta, et podem donar un consell? No, ja que és la primera vegada que vens, visita tots els carrers i gasta't la pasta a les barres dels carrers, perquè l'any que ve puguin tenir diners per fer més guarnits. I em vull comprar el got, que és molt xulo. Home, el got, diu, a casa meva n'hi ha 25 de gots. Que la meva companya de pis em diu, no me vengas otra vez con 50 vasos, Jo, los que hagan falta. Perquè així els col·lecciones. Clar, són molt xulos, molt xulos. Escolteu, moltes gràcies, Que, per cert, jo és la primera vegada que vinc, però vosaltres heu vingut a Santa Tecla o no? No. Ah, pues home, aquest any heu de venir. Pues venga. Del 14 de setembre al 24 de setembre. Mira si teniu dies per elegir. Aquí s'empalma amb la Mercè, El 24 del seu aniversari. Però, a veure, del 24 de setembre al... No, del 14 al 24. Home, tens dies abans, Hi ha dies. Per qui preguntem? Per mi. Com et dius? La golfa. Tu pregunta la golfa de Tarragona, que sóc jo. Això, companys, ni el PortAventura, ni el PortAventura. He vist aquesta barba, que raro, no?, que et surti el pèl d'aquest color, no sé si és genètic o... Sí, família de Spinette. I m'ha sonat de veure'l per Tarragona. Tu vius a Tarragona ara, no? Sí, també. I què fas per aquí? Que has vingut a nosaltres a curiosear o...? Home, hem vingut a veure els guarnits. I què tal? Què us estàs semblant de moment? Molt guai. Jo, a més, vaig viure a Sants un temps i és com comentàvem, no? Aquí el pitjor guarnit de Gràcia és el millor guarnit de Sants, però no passa res. Ui, hi ha molt pique, no? Crec. Ja, amb això que acabes aquí no ho sé, però... No hi ha color. Un petó de Sants, no?, des d'aquí. Home, i tant, un petó molt gran. Escolta, i heu vingut més cops aquí o no? A veure les festes de Gràcia. Sí, ja fa anys també he tocat altres anys aquí i és... I el tema de la massificació, no sé si amb els anys ho veus pitjor... Jo sempre ho recordo massificat, així que està regulintxis el tema. Clar, jo li preguntava també a gent de per aquí i em dèiem, ja, però com ho controlem? És complicat. Bueno, és que és una lectura que s'ha de fer a nivell de ciutat, no? I escolta, i tu imagino que has anat a Santa Tecla, més d'un any. La comparativa a nivell de gent, com la veuries? Mira, això ho dèiem, no?, la baixada de l'Àliga. Que és com una cosa que quan jo era petit era com, que guai, anem tal, i ara de fa uns anys és com, ja, no anem. Clar. Ara baixen l'àguila, la mulassa, les pajitas gigantes, los carros de la compra... Igual hi ha massa gent, no? Bueno, sí, però sembla com un fenomen que passa com una miqueta a tot arreu, no? Aleshores, doncs, com ho fas, com ho atures i com gestiones, com fas unes festes... diferents, pues, difícil. És complicat. Festes diferents com la teva barba és complicadíssim. Home, a veure, he d'acabar el vídeo amb una cervesa i amb un got, que me l'emporto, per ja ser una mica més de les festes de Gràcia. Moltíssimes gràcies, salut. Salut.